al País Valencià i de forma molt particular a l'entorn metropolità de València i en general a les ciutats de la comunitat, tenim un greu problema de contaminació lumínica. Suposa una despesa inútil i un malbaratament inexplicable de diners, més encara en una època on hem de mirar amb lupa l'últim euro. Tot i que puguen existir aspectes millorables, cal anar més enllà d'una simple transposició de la llei, més enllà. Per què? Perquè ja hem vist que a la Comunitat Valenciana tenim un problema molt més greu que a la resta de l'Estat, que el nostre territori pateix una contaminació lumínica terrible i que per tant des valencians demanem una resposta diferenciada a aquesta transposició pura i simple de la llei de l'Estat.